La mida del temps, així es titula el documental sobre Eduard Boada, l'històric mestre dels entrepans de Can Boada i que serà el proper pregoner de les festes de Santa Tecla. Aquesta pel·lícula de 25 minuts pretén posar èmfasi al llegat de Can Boada mitjançant el testimoni de diferents personatges i artistes. Produïda per AIE Produccions, la pel·lícula ha comptat amb la participació de TAC 12 i l'Ajuntament de Tarragona i amb l'ajuda de Tarragona Film Office. M'han fet moltes coses i el documental és la que menys m'esperava, perquè sembla que vulguin explicar una miqueta la meva vida, que no és que sigui important, és curiosa, la meva vida és curiosa. I llavors he tingut la sort que ho han fet amb molta il·lusió, a mi em va fer molta il·lusió perquè va pensar que era una mica de broma i ha sigut un documental que l'han fet bastant en sèrio, no bastant, al 100%. El treball s'ha rodat a Can Boada i en diferents localitzacions emblemàtiques de la ciutat, com la catedral i la plaça del Rei. Javier Barón va ser qui va tenir la idea del documental, dirigit per David Aymerich i produït per Mireia Pallejà. Va vindre al cap la primera vegada que va entrar jo per aquestes portes d'aquí d'aquest local. Vaig entrar aquí dins i tot el que hi ha aquí em va sorprendre. Vaig veure l'Eduard Boada darrere de la barra del bar, amb la seva música clàssica i cuinant com un artista pinta un quadre. I em va vindre la imatge de, hosti, jo com a realitzador audiovisual he de fer algun dia alguna cosa amb aquesta història, no? La mida del temps s'estrenarà dins el programa de festes de Santa Tecla el diumenge 15 de setembre, a 8:15 del vespre a l'antiga audiència, un acte públic obert a la ciutadania fins completar aforament. El 21 de setembre, el dia del pregó, es podrà seguir a TAC 12.